Com veieu, aquí es veuen els ground, GND, que és la terra, que és el negre, echo, que és el vermell, blau, que és el trigger, el disparador, i taronja, que és el voltatge de corrent contínua. Vale? Això ho hem de tenir en compte perquè després a l'hora de connectar-ho hem de cuidar que el codi de colors aquí únicament correspon, el codi de colors correspon únicament al negre, els altres tres no segueixen el codi de color que hem vist fins ara en corrent contínua. I es pot apreciar que tenim el negre i el taronja, que ja hem dit que el negre és la terra i el taronja és el vermell, estan amb el pin número 10. Vale? El blau, que ja hem dit a què corresponia, en concret el blau és el trigger, l'he posat el número 11, i el vermell, que correspon a l'eco, l'he posat el número 12. Per què els posem a llocs diferents? Bueno, primer perquè aquí només tenim 3 connectors i aquí en tenim 4. Vale? El negatiu, el voltatge, el trigger i l'eco. I a més per què? Per què els posem aquests dos, sobretot aquests dos a dos distints? Doncs perquè, clar, són senyals. Un és el que envia i l'altre és el que rep. Per tant, hem de posar-los a dos pins distints, vale? Perquè un pugui rebre i l'altre pugui enviar. Enviarà l'11 i rebrà el 12 en aquest cas. Aquests dos són connectors de senyal. Aquests dos són connectors d'alimentació, d'acord? Vale? Bueno, i això és l'esquema de connexió